totes són prostitutes, no, en aquesta societat. Al final, el que passa és que hi ha algunes... A mi no me'n diguis això, Bueno, pues tu no ets la prostituta, però vull dir que al final... Perdona, tu t'han sexualitzat molt, d'acord que no ho... Això no vol dir que hagi cobrat per fer sexe. No, tens raó. És que anem dient coses, conceptes així a la babalà, i després... No, a veure... Primera pregunta. La babalà, què és? Això no t'he explicat? No t'he explicat, aquesta? La babalà vol dir de qualsevol manera, així de forma aleatòria. És que jo m'havia preparat la informació i me l'has tirat pel terra. O sigui, no t'ho he dit res. M'has dit que ho he dit a la babalà. Bueno, és veritat. I clar, jo quan me'n passo les nits dormint, no dormo, preparo això i després ho he fet a la babalà. D'acord? Em sap greu, Gina. No passarà, jo et perdono, És que clar, després els haters diran que, clar, que és que som tontes. No. Tonsa no tenim un pelo, no?